La candidata a l'alcaldia Cardedeu, Ana Castillo, ha firmat exemplars de la Constitució espanyola en un acte on estava prevista l'assistència de membres de la Guàrdia Civil i que finalment s'ha anul·lat. Castillo s'ha posicionat a favor de la celebració de la consulta del proper 9 de novembre. He pensat que es faci la consulta i perquè es faci i es provi ara que és el que cadascú pensa, doncs no estarà malament que es faci, sí. La candidata ha aprofitat l'ocasió per explicar el motiu de la seva sortida de la Plataforma per Catalunya. Ja no eren les mateixes idees les meves que les d'ells, ni ells, no estàvem d'acord. I jo no me sentia a gust perquè la por que després vaig tindre després de la meva presentació ja no em sentia com abans. Per exemple, el tema del racisme no era tant com ells. Potser parlant millor més amb el Clara, jo no me sentia com ell, tant, no. Ana Castillo encara ha de planificar el seu programa polític de cara a les eleccions municipals del 2015, que ja ha decidit que concorrerà amb una candidatura independent.